doncs tornem a estar al Teatre Ciutat Foment de Piera el dia 5 de desembre. Falten dues obres. Tenim doncs, el programa d'ells del grup de teatre Tàndem de Santa Perpètua de la Mogoda i ens presenten una obra de teatre, Angoixa, un drama. És doncs, Luz de Gas i que bé, que és una situació que ens transportem també a 1900 i pocs anys més, eh? I doncs, no sé, anem a aplaudir doncs, aquest drama perquè segur que promet. Quin oblit més estrany. Tinc la sensació que has passat una nit
generar emocions, com si haguessis fet alguna cosa especial. Has fet alguna cosa especial, Laura? No, no sé què vols fer. Laura, has trobat el compte de la botiga? No. No? Sisplau! A més del trastar, estic casat amb una muda. Les teves deficiències físiques i mentals són un seguici inacabable. Laura, no has trobat el compte de la botiga? No. A veure... Recordes que et vaig dir que et passaria si no trobaves el compte de la botiga quan ja tornés? No t'entenc. Només pares, amb roda! No, no cal que m'ho juris! Però m'agradaria que tot cap parés de rodar per un moment per concentrar-se en el que t'estic dient! A veure... Què t'he preguntat fa un moment si recordaves? M'has preguntat si recordava el que em podia succeir si no trobava el compte de la botiga. Exacte! Admira la claredat de tot cap, Laura! Podries passar la història com un dels serveis més clars de la teva època. Si no és que continuï el teu estat actual i t'arribi a separar per sempre dels teus semblants, saps molt bé que aquest perill segueix existint. Així doncs, què t'he dit que passaria si no trobaves el compte de la botiga quan jo tornés? Mas... I pel que fa a la senyora Miró, ja ho veu. No sóc sinó un somni. Ho pot dir per què és aquí vostè? Senyora, es veu molt cansada. Seria millor que fes al llit. Pot dir-me quin motiu l'ha dut aquesta casa? De fet, com que tan sols sóc un somni de la imaginació de la senyora Miró, podria dir que no hi ha cap motiu concret. Vostè pot veure, oi, senyor, que hi sé? La seva senyora. La seva senyora segur que sí, però vostè li deu ser una mica més difícil. Tal vegada, si ella marxés a descansar, jo em fondria. I vostè es podria alliberar de la meva empipadora presència. Laura, vés a la teva cama. Després continuarem la nostra conversa, que ara no hem acabat. Està molt equivocat, senyor Pellicer. Jo crec que entre la seva dona i vostè, tot va acabat. Vol dir-me d'una vegada qui és vostè? Ja li he dit que només sóc un fantasma. El fantasma d'allò que vostè ha procurat, habitant tota la seva vida. Per a vostè, sols sóc això, un fantasma. Però què està dient? Sí, vol fer el favor de parlar d'una vegada, si no aniré a buscar un policia que el passi fora. Miri, és una bona pensada. Per què no va buscar un policia que el faci fora? Per què no ho fa? No, de fet, jo mateix puc fer-lo fora. No ho dubto pas. Però per què no crida un poc? Angoixa del grup de teatre Tandem, que han comentat que el 2013 sí que van venir a actuar, però ells són molt joves i vaja, avui s'estrenen a Piera, eh? Us estreneu de veritat, eh? Gent nova. Doncs vinga, Laura, a Laia. Sí. Laia Sabata? Sí, Laia Sabata. Molt bé, benvinguda a Piera. Gràcies. Un paper difícil d'interpretar? Bueno, sí, m'ha costat el meu perquè, clar, és una dona que és jove, però en el moment en el que està a la seva vida és com que està molt, molt retreta, el seu marit la maltracta, és un paper que realment si tu no ets d'aquesta manera o tens una mica més de caràcter,
guardar-te una mica el caràcter per fer aquest paper, doncs m'ha costat una mica, la veritat és que sí. Mm-hmm. Bé, és tirem enrere, no?, perquè està escrita de fa bastants anys enrere, però vaja, que la violència, per desgràcia, continua sent present, no? Ara, al final, ens ha agradat, eh? Sí, perquè no? Ja no trobes res, de veritat. Sí, eh? Sí, al final és una mica de venjança i em llibero una mica de tota la repressió i tota la violència que he patit. Molt bé. Us ha estat bé aquí dalt a l'escenari? Perfecte. Supercòmodes, supercalentons també, hem de dir-ho. I sí, molt a gust, molt a gust, molt a gust. Vaja, que el llum de gas també ha funcionat molt bé, no? Ha funcionat perfecte. I mira que nosaltres també ho posem difícil perquè hi ha vegades que canviem frases o tal, que els tècnics d'il·luminació i de so són uns àngels, perquè la veritat és que bueno, fem un bon grup. Què tal, Robert? Robert està allà. Sí, cap aquí. Bé, anava a presentar com una mica el dolent de la pel·lícula, eh? Sí, Robert? Sí, la veritat que sí. A mi m'agrada que quan surto la gent em digui que està enfadada amb mi, perquè llavors és que ho he fet bé, no? Jo crec. Teniu el costum d'anar a despedir-se de la gent, no? També. Sí, ens agrada agrair al públic que hagi vingut, i més en aquests temps que estem vivint, que no, la cultura està patint, i que puguem obrir els teatres i que la gent vingui, és un plaer, la veritat. Bé, dèiem Robert en l'obra, però ets el Gerard. Gerard Rodríguez, eh? Sí, sí, sí. El teu paper, doncs, content de fer-lo? Sí, la veritat que sí, jo m'ho passo molt bé, encara que aquest home sigui, bueno, com és, un malparit, exacte, com diu el Vicenç, però jo m'ho passo molt bé, la veritat, interpretant, i jo crec que amb la Laia hem aconseguit fer una bona parella, encara que en l'obra sigui una parella bastant trencada, la veritat. Bastant tancada, perquè és que, la veritat, hi ha moltes mentides juntes, eh? Sí, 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 hi ha moltes mentides. Jo no l'entenc, aquest home. Bueno, l'he hagut d'entendre per poder-lo interpretar, però jo, la veritat, que no... Uh-huh. Bueno, hi ha gent així i ja està. A més, és una obra, està escrita així, d'aquesta manera, clar, clar, s'ha de defensar el tema, no? Totalment, totalment. Molt bé. Doncs, també comoditat damunt de l'escenari, tot bé? Sí. Tot bé, tot bé. Això, jo patia perquè ha vingut el fred de cop, però aquí s'està molt bé. Ha vingut el fred a fora, aquí s'està molt calent. Però sí, sí, és que ha plogut tota la nit, aquí. Clar, clar, clar. Vull dir, ja és que hem arribat i, de veritat, vull dir... Nosaltres venim de Barcelona, que allà no fot fred per res. Clar, Santa Perpètua, una mica més, una mica més, però no tant, no tant com aquí. Però molt còmodes, la veritat, i la rebuda ha estat molt bé. Molt bé, doncs. Vinga, continuem també amb el senyor Güell. Senyor, què tal? Güell. Senyor Güell, Oriol Alonso, ja no coixeja, trobo que ha millorat bastant, no? Sí, és un de... Vull dir, no ve de sèrie amb mi, sinó forma part del personatge. I bueno, sí, ja estic bé, gràcies. Bé, un detectiu que promet bastant, no? Vull dir, si no arriba a aparèixer, malament, eh? Sí, exacte. El meu objectiu a l'obra és salvar a la Laura, el personatge de la Laura, i bé, content al final d'aconseguir-ho, no? Jo faig tot... Jo ja venia amb antecedents del que estava passant en aquesta casa, gràcies a l'Elisabet, que m'havia informat, i el meu objectiu és alliberar-la d'aquesta bèstia, no? Moltes veritats sabem, doncs, com va explicant, no? Perquè tot per ordre, però es va descobrint tot molt bé, no? Sí, exacte, jo sóc el que explica, el que fa tota la xapa de la història. Tinc bastant de parrafotes de història, però també content de poder aclarir al públic, doncs, tot el que estava passant i el que vull que passi, no? Clar, clar, molt bé. I, doncs bé, els veïns són això per ajudar-se, no, també? Sí, exacte, perquè jo visc ben a prop d'aquí, en una casa d'aquí. Aquí al costat mateix, al carrer Muralla, per entendre. Exacte. I sempre va bé, doncs, no? Exacte, ajudar-nos entre veïns, el vaig veure, vaig dir, aquest no pot estar amb aquesta dona, i qui sap si algun dia estaré amb ella, no? Vull dir, això ja és un final obert. Continuarà la setmana que ve, això. Exacte. En el siguiente capítulo. Promet, eh? De veritat que sí. Bé, la que l'ha ajudat per això ha sigut l'Elisabet, eh? Sí, en aquest cas
L'Elisabet, que ets l'Alba o l'Anna? Soc l'Alba, perquè l'Alba. Amb l'Anna ens anem intercanviant els papers i així anem fent un dia una i un dia l'altra. O sigui, us sabeu els dos papers? Efectivament, sí. Des del principi vam dir, ho farem així i així ho hem fet. Ah, molt bé, ho he compartit doncs. Un es veia més picarano, exacte. I l'altre doncs, l'altre és més bona, més bona, vol ajudar l'Elisabet. Que vol ajudar l'Elisabet, eh? Exacte. Bueno, però avui a Piera t'ha tocat a tu, eh? Avui m'ha tocat a mi, exacte. Molt bé. Coneixiu aquesta obra abans de fer-la? Perquè en pel·lícules, si es veu, molt antigues, doncs es havia fet. Jo personalment no la coneixia, sí que el director abans, el Vicenç, abans de fer-la ens la va ensenyar i la vam veure tots junts i llavors va ser quan ens va agradar i vam dir fem-la tots junts. Sí. Molt bé. A mi també m'han dit que l'havien vist algú, per això dic a vegades si vosaltres també veníeu també de... Podria ser. Molt bé, què et sembla? Parlem amb la teva companya? Parlem amb l'Anna. Vinga, Anna. Anna Hernández, què t'agrada més? Quin paper t'agrada més fer? O sigui, clar, és el que deia una mica la Laia abans, de jo sóc una persona amb més caràcter i m'ha tocat fer d'una dona més que s'ha de reservar més. Jo sóc més com l'Elisabet, no sóc tant com la Sònia, tan dolenta, jo sóc més bona persona. Però també m'agrada crear un altre personatge i ser diferent de com ets. És molt divertit el paper de la Sònia. Sí, clar que sí. A més a més, lleixes uns vestits i uns barrets molt macos. Exacte, eh? Sí. Bueno, tots els vestuaris són exquisits, estem macos, encantats. Sí. També la família hi ajuda? Sí. La meva àvia ha fet el vestuari. La Maria Gelabert ha fet el vestuari, Que ara, quan arribi a casa, em dirà, no diguis res, del vestuari, perquè no li agrada que li diguin, però clar, sí que és veritat que s'ho ha treballat i queda molt xulo. No, que tots esteu guapíssims, eh? Bueno, què et sembla? Parlem amb el director? Clar que sí. Sí? Què tal, Vicenç? Aquí. Sí, estem bé aquí? Amb el decorat. Sí. Aquí. No hi ha cap problema. Si voleu, me sento la butaca, Ja. Com ho ha vist el director? Bé, no ha sigut els millors dies, tampoc ha sigut el pitjor. Bueno, però és la tercera vegada que l'heu fet. Desgraciadament sí. Perquè la tercera, doncs... Perquè passa doncs, que ens han anat clar, com a tothom i a tot arreu ens han anat donant bolos, en teníem molts més. Vam tindre la sort de poder anar a l'Aragó, perquè per primera vegada havíem pogut entrar, ens van agafar finalistes a Mequinensa i vam tindre la sort de que vam anar a Mequinensa un cap de setmana que el divendres ja aquí ens ho havien tancat tot i nosaltres encara vam poder anar dissabte fer l'obra i encara el diumenge vam tornar perquè allà encara no estava tancat. El que passa que després l'altra setmana sí que ja els van tancar i encara no sabem dels quatre finalistes si som els primers, els segons, els tercers, els últims, perquè com que encara no han pogut acabar les eliminatòries, doncs estem amb aquest... Si no és aquest any, l'any que ve, eh? Sí. Perquè ara ja posar dates és impossible, El que passa que us vaig dir la veritat, jo vull dir, estic contentíssim perquè són una colla dels joves del grup que molt bé, vull dir, a més hi posen molt d'entusiasme, vull dir, ja ho heu vist, que i més amb aquesta obra així, que vull dir, clar, vull dir, en fèiem una altra abans d'aquesta, vam estar fent un Shakespeare, que ens ho passàvem de conya, perquè era ja tot en pla de broma i així, després en vam fer que només eren dos personatges, però que també era de broma i tal, i vam dir, doncs ara en fotrem una que sabreu el que és bo, sabreu el que és patir i el que és això, i bueno, i la cosa està en que pel vídeo que vam fer la primera vegada que la vam fer, ens estan agafant per tot arreu, vol dir que se, bueno, jo ho sé que se n'han sortit molt bé, vull dir que en saben, si volen ho faran bé, més encara. Molt bé, el decorat també molt lograt, les fotografies antigues i les parets autèntiques i tots els complements, tot molt bé, no? Sí. És el que...
I el decorat, mira, jo vam fer nosaltres també, allò, el Ferran, sí, sí, ho dic. Tot l'equip que fa, doncs, el muntatge, sí, aquest, i el decorat, Aquesta vegada sí, perquè hi ha unes altres vegades que, bueno, hi participen molt més de grup, i clar, és que nosaltres som un grup que som molt, molt gran, i doncs amb això, com que és un grup reduït, doncs també el decorat i això també ho vam fer-ho, un grup reduït, i que ens hi vam trencar molt les banyes, perquè això que sembla una tonteria, fer coincidir els dibuixets aquests, és a dir, quan ho vas fent has d'anar retallant trossets i d'això, i bueno... I no, sí, res, molt bé, molt lograt, eh? Estem satisfets de com ens va quedar. Bueno, ara ja sé que toca el més difícil, desmuntar, sí, no, i això del rellotge... Són 10 minuts. 10 minuts? Sí, ah, vale. Sí, som ràpids nosaltres. Bueno, em sembla que algú protesta, no, que diu, no, que no. Sabeu què passa? Que a les 9 jugava el Barça i estan tots a veure pensant què fa el Barça. Molt bé, doncs bon viatge, perquè també sabem que les hores corren, sí, i també vosaltres encara us queden uns quilòmetres. Bon. Per descomptat, felicitats, endavant, i ens veiem, doncs, un dia d'aquests amb l'entrega de premis, jo, repartiment de premis, que només, no sé quan serà, eh? Ja. Només voldria dir-vos que, vull dir, de part de tots, que moltes gràcies, perquè hem estat molt ben acollits, hem dinat molt bé, la llàstima és que no ens ho hem pogut acabar, i que sí, que, vull dir, hem estat molt bé, no hem anat a passejar gaire pel carrer perquè feia fred, però que vull dir que bé, que hem estat molt contents. No, és, eh? Que aquesta setmana, aquests darrers dies, ha entrat el fred aquí, eh? Sí, sí. No, ens acostem a la setmana dels barbuts, em sembla, no? Vull dir que ja ve. Ui, això és el gener, eh? El gener, és el... Em pensava que era ja, jo, perquè noto que fa molt fred. Ara sí, perquè es toquen els Nicolaus, eh? Els Nicolaus, bueno, també portaven barba, no, els Nicolaus? Doncs ja està. Molt bé, bon viatge, gràcies, eh? Gràcies a vosaltres. Adéu.